pots treure la vena. No podia deixar que me la fotessis. Espero que no t'hagis marejat el cotxe. Ja tinc l'Héctor. Mira quina casualitat. Et vinc a trobar i resulta que tens el tema resolt. Per què collons m'ho he de creure? Mira, és ell. Em vas dir que et seria difícil trobar-lo. On és? Però bueno, el tinc en un lloc segur. El tio es pensa que l'estic protegint. En el fons has nascut per això, nano. I com tu faràs per portar-me'l? El portaré enganyat. Però davant un cop te l'entrec no ens tornarem a veure més, sents? I el Crist? El Crist el tenen amagat però no m'ha dit a on. Però segur que li podràs treure. O et servirà per trobar el Jota, sents? D'acord. Tu continua amagant-lo. I procura que no li passi res. Aquest fill de puta el vull viu i despert. Ja, Radovan, però és que jo no el podré retenir gaires dies. Això ho hem de solucionar ja. Això acabarà quan jo decideixi. No, Radovan, això acabarà quan t'entregui l'Héctor. I després t'oblidaràs de mi per sempre, eh? Tu procura portar-me'l quan jo t'ho digui. I el dia de l'entrega et vull a tu sol. Oblida't de l'amiguet que us va rescatar l'altre dia. I si m'ensumo que has avisat a la policia o comès qualsevol error, per estúpid que sigui, aborto el pla i et pelo. T'ha quedat clar? Claríssim. Ara fot el cap. Ja et diré on i quan vull que em portis, l'Héctor. Ei, Sergi. Com ha anat? Doncs primer m'he acollonit, Me'ls he trobat a camí a la feina i m'han fotut dins un cotxe amb els ulls embenats. Però el Radovan m'ha cregut. Això sí, no m'ha volgut dir quin dia vol que li entregui l'Héctor. Trucarà. Suposo, però em sembla que ho farà poca estona abans. El tio no vol que la policia ni cap amic meu es foti pel mig. Bé, ho estàs fent molt bé. Es pensa que té la paella pel mànec, però la tenim nosaltres. Aquesta tarda tinc una reunió per preparar tot l'operatiu. Espero que surti bé. Sortirà bé. Aquest vespre ens haurem de tornar a trobar per explicar-te quin és el pla que s'ha decidit. Escolta'm, estàs segur que el Radovan i l'Héctor no te la fotran? El Radovan se'n passa que vaig per lliure. I l'Héctor no me la fotrà. El tio està acollonit, tant com per demanar ajuda a la policia. Iago, la reunió d'aquesta tarda. Em pressionen perquè l'Héctor estigui custodiat pels Mossos. Jo també crec que és el millor, sobretot ara. Pensa que si li passa alguna cosa al fot al camp, se'n va tota la merda. Sergi, ja et vaig dir que aquest punt no és negociable. Bueno, jo no me la vull jugar, I si el Radovan el troba? No, Sergi, el Radovan ja no l'està buscant. El tio està convençut que seré jo qui li entregaré l'Héctor. I escolta'm, i l'Héctor, com més lluny de la policia, estigui millor, No vull que el Radovan pugui tenir cap sospita que no jugo net. Que m'hi va la vida. Tu i jo estarem connectats amb això. Jo et sentiré a tu i tu em sentiràs a mi. Si te'l col·loques bé, no es nota que el portes. Iago, has d'anar molt de compte que el Radovan no descobreixi, perquè si no se'n va tots els collons. Recordo que sóc jo qui està amenaçat. Ja ho sé. Tindré els efectius preparats per quan el Radovan es truqui. Quan t'indiqui el punt de trobada, establirem les posicions. Prou allunyades perquè ell no s'adoni de res, però a punt per intervenir. I què vols que faci? Només necessito que l'entretinguis una mica abans d'entregar-li l'Héctor perquè les unitats tinguin temps d'apropar-se i detenir-lo. No s'escaparà. No pot fallar res, Sergi? Clar que no. I tu? T'hi veus un cor? No tinc cap altra opció. Ei, està tot a punt? Sí, tot en marxa. Però prefereixo que n'estiguis al marge, Em sembla bé. Joan, és millor per tu. Sí? M'avises per saber quan s'ha de moure l'Héctor. Jo amb això ja en tinc prou. D'acord. Adéu. Hola, Paquita. Ja està. Gràcies per ajudar-me. És que, noi, els de la botiga, que els que m'han venut l'escàner m'han dit que era fàcil d'instal·lar, però ja veus que de fàcil res. Se t'ha girat feina, Sí, ja ho crec, però ho vull fer. Tinc moltes fotos antigues que s'estan fent malbé i no tinc els negatius. Però el Fede m'ha explicat que
El Fede és el noi del bar de la fusteria, saps? És fotògraf i m'ha dit que si porto les fotos a la botiga, doncs que les passen a l'ordinador i que t'ho arreglen. Però és que em demanen una barbaritat. I t'has comprat l'escàner per fer-t'ho tu mateixa. Sí, si no me'n surto, doncs ja em piparé el Fede. Mira. Mirarem aquesta. És la Marta, la meva filla. Viu a París. La trobes a faltar i per fer-te passar l'enyorament arregles les fotos. Sí, la trobo a faltar una mica, sí. Què dic, una mica? La trobo a faltar moltíssim. Tu tens fills? No, sóc vidu. No vam tenir fills. Mai he fet de pare. És un tema que tinc pendent. Què vols dir, que ara t'agradaria tenir fills? No, ni parlar-ne. Em veig canviant bolquers. Però penso, no sé... Suposo que ha de ser reconfortant veure'ls créixer. Tenir algú a prop de la teva sang a qui li puguis explicar el poc que has entès de tot plegat. Fer coses junts, que puguin comptar amb tu quan et necessiten i que hi puguis comptar quan els necessites tu. Us veieu sovint amb la teva filla? L'última vegada va ser per Nadal. Ai, Déu meu. Ara pensaràs que m'he guillat. Per què? Doncs perquè no sé si han estat les fotos, la conversa o que ja fa dies que estic una mica tova, però ho acabo de decidir. Me'n vaig a París. Ara entraré a internet, miraré de comprar uns bitllets, trucaré a la Marta per veure si li va bé. I apa, a París, que hi falta gent. Martona? Sí. A partir d'ara faràs exactament el que et digui. T'escolto. La trobada serà al polígon nord de Polinyà. Porta i L'Héctor a les 5 en punt. I a quin carrer? Necessito més informació, Radovan. Ja rebràs una trucada quan arribi el moment. Tu porta'm aquest fill de puta. Allà estarem. I Iago, pel teu bé, aquest cop no vull sorpreses. Molt bé. Què passa, xaval? Que no t'ho menges, això? No. No m'ho menjo jo. Que he d'agafar forces per la presentació. Encara, oi? A quina hora és? A quarts de 10. No sé. Ja sé que és un assaig, Però és com tornar als vells temps. Saps què vull dir? Com quan era els Imparables. No sé. Que sembla una collonada. Per tu és important, no? Hi ha coses que pensava que havia perdut per sempre, saps? No sé, aquell formigueig abans del concert. Ja sé que vaig actuar l'any passat a Can Sarró, però no és el mateix. No? O sigui, després d'anys de no fer-ho, he fet una cançó. Hi ha el concurs. No sé, tinc la intuïció que a partir d'ara tot anirà bé. Saps què vull dir? No sé si m'explico. Segur que no passa res? No, Berni. És que aquesta tarda he de fer una cosa. I estava pensant, doncs, com ho faria per arribar al concert. Què vol dir estava pensant com ho faria per arribar al concert? Hòstia, una vegada que em van les coses bé, i és preocupada que no hi hagi el Max, i ara tu... No, escolta, vull allà, a primera fila, I no vull que em fallis, No, tranquil, que no et fallaré. I passi el que passi, no m'ho perdria per res del món.